Aquest premi el vaig rebre d'una manera molt sorpresiva, perquè realment és com una nova categoria que no existia, per tant tampoc el podia esperar massa, i després amb molta alegria i gratitud perquè realment ha sigut un any on he fet coses que jo trobo interessants, importants, almenys per mi, i per tant és un bon reconeixement. Clar, a vegades la figura del compositor, i sobretot als nostres dies, és una cosa estranya. Jo sí que sóc molt compositor a l'antiga, o sigui, com és realment un ofici, és el que faig cada dia, i sí, és la manera aquesta clàssica, sobretot el piano, perquè és l'instrument que pots tenir al costat, tot i que intento tampoc no basar-m'hi massa, perquè així que diguis que la teva matèria no sigui tocar un instrument, sinó que sigui la imaginació. Llavors aquestes coses a vegades t'has de forçar una mica, però és el treball, una taula, un paper i un llapis. Ocasiona des de petit, ja vaig tocar amb orquestra, etc. La meva música és la música clàssica, tot i que a vegades ens fa por com dir-ho, i trobo que hem d'estar bé sortir de l'armari i aquestes coses, que no tinguem por, els que ens dediquem de dir no, jo escolto majoritàriament música clàssica, vaig als concerts també d'això, i això és el meu món, que és un món infinit, perquè estem parlant de l'edat mitjana fins als nostres dies. Sí, hi ha aquesta cosa de la clàssica i hi ha com molt tòpic al voltant i és una cosa que a vegades ho he dit així com una mica de manera una mica escandalosa o votada perquè no és realment així, però que si vols una música realment revolucionària que estigui anant lluitant contra la inèrcia dels nostres dies, que tot aquest soroll, doncs, no? La idea d'anar a un concert amb silenci, de seure, respectar durant una hora o el que sigui el treball d'uns altres que estan fent amb esforç, el, la idea també de que no mou les milionades de diners que mou una música comercial, per tant és la música antisistema ara mateix, és la música clàssica i animo a tothom a que faci una mica aquesta reflexió de dir si volem realment tindre alguna cosa una mica més rica en les nostres vides, fem el pas també d'involucrar-hi la música clàssica. Tot aquest tema de la visibilitat o mediatització és complexa, perquè jo crec que cada cosa té el seu lloc. Llavors, la música que fem nosaltres tampoc no necessita de grans masses. De fet, no ho fas pensant en això, la fas pensant en els músics, amb tu mateix, amb el públic directe que veus. O sigui, és una cosa al final molt íntima. I és una reflexió també que moltes vegades jo crec que ens hem de fer, que és que la cultura ha de ser accessible a tothom, però no cal que sigui per tothom alhora. Llavors ja està bé que nosaltres tinguem uns altres valors, o sigui, no anem a pensar en un resultat monetari o de grans retorns de molta gent o de popularitat, sinó que l'important és la música en si i com la fem entre nosaltres. Això és un problema endèmic des de tot els mitjans del segle XX. De fet, que es centren molt, i passa molt sobretot en òpera i grans formats sinfònics, que és que el públic es crea és com un producte creat per un tipus de públic acomodat que va allí, que és més com gairebé una cosa social d'anar al concert i que és per gent que té temps, per tant, sobretot jubilats, així. Però això és una cosa que ha anat canviant a poc i que s'està intentant canviar i jo sempre, quan em pregunten per això amb els joves, el que els dic és simplement, per exemple, una música de Schubert fa 200 anys que es fa, el perquè és l'hòstia, està molt bé. Per tant, fes una mica, tingues fe, vés i veuràs que és una cosa increïble. Schubert 200, però clar, Monteverdi ja diríem gairebé 400-500.